Passem a la quarta pregunta, la formula Héctor Silveira i començarà a respondre Gerardo Pisarello en nom de la candidatura Barcelona. Sí, la oferta de escuela pública a Barcelona es del 45% en infantil y primaria, dades de 2013. Districtes com l'Eixample, l'oferta pública és només del 38%, a secundària els instituts públics de la ciutat escolaritzen el 37% dels alumnes, a l'Eixample l'oferta pública secundària és clarament minoritària, del 26%, en benefici de la concertada. No creuen que com a mínim s'hauria d'equilibrar l'oferta de places entre escola pública i concertada? Estarien disposats a buscar mecanismes per tal que escoles concertades passessin a oferir escoles públiques o places públiques? La nostra aposta és estrictament per l'escola pública i això vol dir que totes les prioritats pressupostàries de l'Ajuntament han d'anar a la consolidació, a la millora i a l'extensió sempre de l'escola pública, per assegurar una escola pública de proximitat i de qualitat. Com sabem, a Barcelona tenim una proporció de 40% d'escola pública i de 60% concertada. Hem de revertir aquest percentatge i per tant defensem l'augment de places públiques i de xarxa pública en tots els nivells. Aquesta és una primera idea. Després bé, la realitat de les concertades és una realitat també molt plural. Hi ha, per exemple, centres educatius concertats que ara mateix tenen dificultats per sobreviure davant la competència d'altres centres més grans, que se les estan menjant. Això està deixant molts espais, aules, etc., infrautilitzades. Nosaltres aquí creiem que es podrien explorar mecanismes de cessió d'ús perquè aquests espais es poguessin incorporar, per exemple, a la xarxa pública. És una manera de recuperar aquests espais que pertanyen a la concertada, que estan desaprofitats, i incorporar-los a la xarxa pública. És una altra cosa. És molt important protegir a les famílies que ara estan fent servir la concertada. Perquè hi ha moltes famílies que estan fent servir la concertada, però que tanmateix les estan fent servir en les condicions d'opacitat, no tenen informació, no saben per què estan pagant determinats serveis, per què estan pagant quotes moltes vegades encobertes. Per tant, cal introduir transparència aquí i després, això sí, quan hi hagi concertades que efectivament discriminin obertament per raó de sexe, cobren quotes a les famílies que no estiguin al seu abast o incompleixin amb les seves obligacions de bé comú, diríem nosaltres, doncs em sembla que aquest concert ha de ser eliminat. Nosaltres des d'Esquerra Republicana estem convençuts, i ho hem dit sempre, que l'escola pública és la columna vertebral del servei educatiu, és la garantia que hi haurà un servei educatiu gratuït i de qualitat per tothom. Sense una escola pública forta, com hem dit abans, triomfa el mercat i podran tenir una bona educació només aquells que tenen un cert nivell adquisitiu, un cert poder econòmic. Per tant, per nosaltres és un objectiu polític de primera magnitud. Primer, un objectiu concret, ara aquest 40-60 l'hem de corregir. Podem dir que el volem invertir o que voldríem fer-lo créixer més. Un objectiu raonable en 4 anys seria anar a l'equilibri, que seria un gran pas endavant per l'escola pública a la ciutat de Barcelona. I fer-ho de forma intel·ligent, és a dir, fer-ho no creixent on ja té molta presència, sinó anant a un creixement en barris on hi ha demanda no atesa de la pública. Hi ha casos molt clars, per exemple, el barri del Poble Nou és un lloc on és molt necessari que l'oferta pública incrementi perquè ja hi ha la demanda. I després una aposta estratègica per anar a altres barris on no hi ha la demanda, no hi ha l'oferta de pública, perquè no hi ha espai i que si n'hi hagués la gent podria anar a la pública. És a dir, no renunciar també a incrementar l'oferta pública a Gràcia, a l'Eixample, a les Corts i a altres zones de la ciutat. Per tant, a tota la ciutat i segmentadament, diguem, amb una visió estratègica. Després, de la part del concertat, d'aquest 50% que com a objectiu ens plantegem que poguéssim tenir el sector concertat, n'hi ha de dos tipus. N'hi ha un que és d'iniciativa social i que comparteix una visió de funció social amb la pública i aquest hauria de tenir, crec que ha de tenir el suport també dels poders públics, i n'hi ha un altre que al darrere hi ha el lucre, i ho podem dir tranquil·lament, un lucre que de vegades hi ha al final un repartiment de beneficis o hi ha un increment del patrimoni de la congregació. És igual, però hi ha un lucre. Nosaltres apostem pels primers, per aquells que tenen funció social, i el mecanisme perquè aquestes escoles, si desitgen, si es vol, s'incorporin a la xarxa pública ja es va experimentar als anys 80. Tots recordem el col·lectiu del CETEC, col·lectiu d'escoles en funció eren privades perquè tenien aquesta visió d'ensenyament públic i català que es van incorporar a la xarxa pública i que a més constitueixen potser un dels nodes de més qualitat i més de referència a l'escola pública a Barcelona. Aquest mecanisme es pot reeditar perfectament. I abans de res volia interpel·lar el company de Convergència i preguntar-li quin dret d'elecció tenen les escoles de l'Eixample amb un 26% de pública.
Jo penso que en un 26% de pública no hi ha opció de triar, perquè la gran majoria dels pares de l'Eixample no poden portar els seus fills a un institut públic. On està el dret d'elecció aquí? En segon lloc, i torno a dir al company d'Esquerra Republicana, que l'escola pública ofereix un ensenyament de qualitat. Suposo que el que hi ha aquí són molts pares i segurament molts d'aquests pares i mares porten els seus fills a l'escola pública, que estiguin tranquils, que és de qualitat, però és el segon cop que diu que... No ho sembla, amb el seu discurs, perquè és que és el segon cop... Si ho he entès malament, perquè realment el seu discurs fa l'efecte de que la pública no és de qualitat, cosa que no és certa, malgrat les retallades brutals que estem patint. Dit això, quan jo vaig llegir les preguntes, quan ens van passar les preguntes pel debat, de veritat que a mi em van semblar gairebé interrogacions retòriques, que si cal igualar com a mínim. És que em sembla una interrogació retòrica, evidentment. És que no és possible que a l'Eixample, per exemple, tinguem aquesta oferta tan absolutament insignificant d'escola pública. I després, si es poden revertir aquestes places a la concertada en públiques, és que ja ho he dit i ho torno a repetir. Si una escola té finançament públic, aquesta escola ha d'agafar a tots els nens perquè ho estem pagant entre tots. Amb la qual cosa han de tenir els alumnes, els mateixos alumnes que pot tenir la pública i oferir la mateixa qualitat. Llavors, clar, evidentment em semblen preguntes retòriques i aposta total i absoluta per l'escola pública. Bé, a mi no em sembla retòric perquè qüestionar el model concertat és una cosa que calia des de feia molt de temps i avui una sala aquí amb tanta pluralitat és més necessari que mai. Jo crec que sí que és veritat que hi ha escoles concertades, iniciativa social, però els hem d'oferir la possibilitat d'incorporar-se a la pública i hem d'incrementar la capacitat democràtica d'aquestes escoles de gestionar el pla educatiu. Nosaltres no estem per una autonomia de gestió, entre cometes, sí que estem per una autonomia pedagògica, que és molt diferent. Volem que la Generalitat hagi de garantir els recursos i el reequilibri de recursos entre barris desafavorits i entre localitats desafavorides. És molt clar que existeix la concertada és per mantenir el lucre en moltes parts, per tant nosaltres diem que ha d'haver un pla, que en 10 anys s'han d'incorporar totes les escoles que vulguin al sistema públic, començant per les d'elit i per les que segreguen. I després continuem. Es parla de Finlàndia moltes vegades, a Finlàndia la concertada pràcticament no existeix, a Canadà pràcticament no existeix i són els models d'excel·lència. Per tant, si parlem d'això, sempre estem utilitzant altres referents, quan toca, doncs imitem-los. Bé, jo us explicaré el nostre posicionament. Efectivament, la situació que tenim és que hi ha a l'Eixample l'oferta que hi ha i aquesta proporció a favor que hi ha més escoles concertades. S'ha de tenir en compte que l'existència de les escoles públiques i concertades, aquest sistema ha sigut precisament el que ha permès a Catalunya tenir un model capdavanter. Això ha estat, jo crec que continua sent, un element que suma més que no resta. Sempre s'han de solucionar els problemes que hi hagin puntuals de males praxis, però el nostre posicionament és que el sistema el que s'ha de fer és ajustar-lo, però que és un sistema que funciona. Una altra cosa és que, a veure, a l'Eixample tenim que va haver-hi una sol·licitud de 1.700 places i una oferta de 1.824 i que després, quan s'assigna, tenim que en primera opció va tenir plaça demanada en primera opció el 89%. La demanda pública va tenir pública, la demanda privada concertada va tenir concertada. I per altra banda hem de tenir en compte que, bé, en aquesta situació hem de tenir totes les complicacions que té la possibilitat que esteu plantejant de privatitzar, comprar, expropiar, no ho sé, escoles que són de particulars, i per altra banda el fet que l'Eixample, que és el districte més poblat, més densament poblat, fa frontera amb altres districtes com són Sants, Montjuïc, com són Sant Martí, com són Sarrià, Sant Gervasi, en el qual si fem les zones limítrofes doncs hi ha oferta pública suficient per tothom. I hem de veure com aconseguim millorar el sistema amb tots els elements, posant-los tots a sobre la taula. Sabent que si ho fem ben fet tenim solució d'aquí un any o d'aquí 2 anys. El que esteu plantejant és una cosa que en principi no es veu que es pugui solucionar el pròxim mandat. Sí, doncs, ho hem dit abans, les places concertades són ara mateix un 48% versus un 41% de places públiques
a Barcelona en aquest moment i per tant alguna cosa s'ha d'anar fent per resoldre dèficit de plaça pública en alguns districtes i sobretot barris concrets de la ciutat. Hem de buscar fórmules que siguin molt imaginatives i que estiguin dins de la legalitat per tal d'avançar en el model. I em sembla que per aquí ho ha dit algú, estudiar la possibilitat de que determinades escoles concertades amb un ideari i amb un model proper al públic es vagin incorporant de manera progressiva al sistema públic sota la fórmula legal que es permeti. Perquè es dona la paradoxa que l'escola concertada es concentra a Gràcia, a l'Eixample, amb més percentatge als barris que serien al centre de la ciutat, mentre que altres districtes, com per exemple el que jo he estat regidora, als meus barris no hi ha pràcticament escola concertada. A mi se'm va donar la paradoxa que una mare volia una escola concertada al seu barri, perquè no hi havia. I això és que ha de venir un privat i establir-se. I per tant es va donar prioritat, entenc que en el seu moment, fa 50 anys, a fer escola pública allà on no hi havia escola, senzillament on no hi havia escola. Els barris que anaven apareixent a Barcelona, quan l'escola privada ja estava establerta i situada en el centre de la ciutat. Per tant, això que ve d'una època molt anterior s'ha d'anar corregint cap a una escola pública de qualitat, que és la que tots pretenem, incorporant places de la concertada a la pública. A veure, mira, jo penso que l'equilibri s'assoleix si es porta a terme aquell pla d'escoles, aquell pla d'equipament d'escoles que parlàvem abans. El que passa que l'equilibri no vol dir que tingui que ser un 50-50, 50 públic, 50 concertada. Jo penso que cal estudiar de quins barris i de quins districtes estem parlant, perquè Barcelona és molt diferent i per tant n'hi ha que veure de quina zona estem parlant. Es preguntava també mecanismes per tal que escoles concertades passin a públiques. Estudiar-ho sempre i quan les escoles concertades, aquestes escoles concertades en concret, vulguin passar a la pública. Penso que queda clar què és el que vull dir. Per això repeteixo, perquè no vull que ningú pensi que estic a favor del que potser planteja això, si em permeteu una mica la distensió. I després és que nosaltres el que passa que considerem que el sistema educatiu forma part totes les escoles, i amb això remarco el totes.